De formes geomètriques, en aquest cas aquesta circunferència on es planteja els sis circunferències més petites, i les connectava, fèiem aquesta espècie de forma que ara veurem de centre que organitza tota l'habitació. A partir de l'eix central, això el dibuixava al paviment. El paviment normalment és un paviment de morter de calç amb trossos, amb fragments de ceràmica. Llavors, damunt d'aquest paviment dibuixava això. El paviment es va arribar amb fragments molt fragmentats, en 23 fragments muntats damunt de planxes de ciment armat, que pesava molt i dificultava molt el transport. I llavors el nostre treball va consistir en extreure d'aquest ciment i posar-ho en un material molt lleuger que permetessi la seva exposició al museu. Bé, aquí tenim un dels fragments grans que s'exposarà al mosaic, i aquí podem veure els fragments originals ja muntats damunt del suport lleuger, amb aquesta fase d'aquesta sílice que posem per integració de les parts que manquen del mosaic, i on dibuixem o connectem les línies perquè s'entenguin bé aquesta organització espacial geomètrica que té el mosaic. Quan observem millor el mosaic, el que es queda del mosaic original, veiem traces de destrucció. Aquesta taca és una taca d'incendi que transforma una mica el color. També traces d'ús, aquestes pèrdues és de desgast de trepitjar quan funcionava aquesta sala, i detalls de reparacions i d'ús d'una vida llarga que té aquest mosaic. Tenim el motiu central de l'habitació, que fa aquest dibuix més elaborat, juga amb tres colors, el vermell, el groc i el gris. Amb aquests tres colors i el blanc i negre es fa tot el disseny. El dibuix forma entrelaçat de formes a partir de les circunferències que he explicat abans, i cada cop que passa una damunt de l'altra canvia una mica el color per intentar donar una mica l'efecte de 3D, 3 dimensions. Més detalls del centre és que fa les al·legories a Baco, que és aquestes fulles molt estilitzades de fulles de parra, en evocació a un possible ús de sala de banquet o una sala principal d'acollida del patrici a la seva domus o vila, més vila. Aquest és el mosaic, els fragments originals que tenim del mosaic, ja documentats, i així és com es veurà
en una videomapping en el museu, acabat, amb projecció, però la connexió de línies geomètriques i de motius geomètrics ja el farem aquí, ho tindran les pròpies peces sense projecció de vídeo, és una idea. Aquest és el canvi, la imatge que aquesta és la imatge que el mosaic tindria a la seva esplendor, al seu esplendor